i si he de fer una valoració del partit, crec que ha hagut una primera part amb, fins al gol d'ells, amb mitja hora que nosaltres érem dominadors del partit. Del no res ha vingut un gol, una centrada, una jugada aïllada, centrada al segon pal que no hem defensat bé. Són jugades que treballem, no hem defensat bé aquella jugada. I Borja, un jugador al segon pal sol, ens fa el gol. Bueno, a partir d'ahir la primera part ha passat poca cosa més. Sí que en el vestidor creus que pues tal com sortirem la segona part i amb els canvis millorarem, i la segona part per a mi la lectura és que ha sigut un quiero y no puedo. He vist un Nàstic que volia però que no podia. I un Hèrcules que ha fet un partit perfecte. Contínues interrupcions, no havia fluïdes amb el joc, tu volies anar ràpid, tota l'estona el joc parat, han defensat extraordinàriament bé i aprofitar-se dels nostres nervis, imprecisions, d'eixe voler i no poder, per a més sortir al contraatac amb jugadors que tenen de molta qualitat en perill. Aquesta és la lectura. La solució passa perquè arribin reforços, perquè deia el director general del Nàstic a la prèvia del partit que hi hauria moviments en aquest mercat d'hivern, pocs, però hi hauria moviments. No sé si aquesta és la solució, que arribin reforços. Amb el que està clar és que tota la gent que estem, tots els jugadors i tècnics que hem vingut aquí al Nàstic, hem vingut perquè tenim a priori un nivell molt alt per la categoria. Si l'equip a nivell col·lectiu i a nivell individual està ratllant baix, tindrem que canviar coses. Quines? Pues tindrem que parlar-les, evidentment, però és més que evident que ara, quan s'obre el mercat d'hivern, que se te permet poder millorar l'equip, aquest equip necessita millorar-se, sí, jo també ho crec. Sí, Toni, bona tarda. Marc Pérez, de Radio Ciutat de Tarragona. Et dol especialment aquesta derrota, després que l'equip avui sí sembla que s'hagi tret aquest pes de sobre del qual parlàvem l'altre dia, sobretot a la primera part? Sí, és que si prèviament al partit me dius com veia l'equip, t'hagués dit que això que ha passat al terreny de joc és inexplicable, no ni m'ho imaginava que pogués passar. Però han passat una sèrie de casos, de coses en el terreny de joc que t'han portat el partit a on ha anat. I no és fàcil, però en teoria tots els que estem aquí tenim que estar preparats per jugar amb aquest tipus de situacions i de pressió, ¿vale? Però era inexplicable després de la victòria de l'altre dia. El que sí que és explicable és que l'equip jo no l'he vist fresc, no l'he vist fresc, he vist que volia, que no podia i no l'he vist fresc. No sé si, però tampoc he vist fresc als que no jugaren l'altre dia, és a dir, no és un tema de cansament físic. I el pas dels minuts, ja dic, i el joc com estava, trabat, i nosaltres que sabem que tothom vol, nosaltres volem, la gent vol, i veus que no pots, jo crec que això carrega de pressió al futbolista i el futbolista se bloqueja. Per donar alguna explicació, perquè si no és difícilment explicable el que ens ha passat a la segona part, però com a mínim jo he vist que l'equip volia, no ha pogut, però volia. I quin pes li dones al 0-1, al gol que s'ha encaixat a la primera part, si ha tingut molta incidència en el que ha vingut després, o si tu creus que l'ha tingut? Sí, no, evidentment que n'ha tingut moltíssima, molta. Tinc en compte que la primera mitja hora, ja t'he dit, que ells tenien una consigna que era, crec jo, estar replegadets i que nosaltres no poguéssim jugar a res. I contínuament havien interrupcions, de fet la primera mitja hora hem tret 6 faltes a camp rival i 4 corners. Són 10 accions que hem tingut, però és que tampoc hem tret profit de la pilota parada. Hem tret multitud de corners, multitud de faltes. Ells les han defensat extraordinàriament bé, i ja t'he dic. I el pas dels minuts jo crec que a nosaltres ens ha perjudicat. Els canvis tampoc han millorat el que havia. Ja t'he dic, ha sigut un quiero no puedo. Bueno, això m'apareix el Directe a Tarragona. Parles de coses inexplicables i m'agradaria saber, no sé si has intuït o intueixo que parlaves de frescura, si són, quines coses, el querer i no poder, què és aquestes, per què no podien? Bona pregunta. No he dit, no són inexplicables. Bueno, més que inexplicables, són difícilment explicables, no? Però dic, a nivell col·lectiu jo crec que l'equip ho ha intentat. Que ho ha intentat, qualsevol que hagi vingut al camp haurà vist que aquests xavals volien. Per què no han pogut? Primera, perquè l'Hèrcules s'ha defensat molt bé. Segona, perquè contínuament separava el joc, contínuament, és que no ha hagut continuïtat de cap tipus. Però quan separava era per corners i faltes a favor nostre, que tampoc hem tret profit de la pilota parada. I aquest pas dels minuts, sense tu poder tindre continuïtat amb el joc de cap tipus, i quan separa la pilota, que és la pilota parada, és l'estratègia, no traure profit,
això pues, va generant a tothom, als jugadors, al públic, a tothom, te genera tensió, tensió, ansietat, perquè vols si no pots, i jo crec que el pas dels minuts, contra més passaven els minuts, jo veia més difícil que l'equip pogués, perquè ja hem tret tota l'artilleria que teníem, hem acumulat gent a dalt, però no hem tingut ni ocasions de perill. De lo que pensaves a lo que després del partit pots arribar a pensar, hi ha hagut un canvi en el pensament del mercat d'hivern? Si després del partit creus que potser si pensaves dos, potser són tres, quatre o hi ha més reforços? Mira, el futbol és què passa avui. Si avui haguéssim guanyat, el pensament és un, si avui perdem, el pensament és un altre, però jo crec que els que ens dediquem professionalment a això hem de tindre un equilibri, és a dir, no poden haver molts canvis de lo que pensàvem ahir dissabte a lo que pensem avui diumenge. Però bueno, les conclusions i l'anàlisi està fet, sí, i evidentment que les coses no vagin bé te fa repensar-te coses, i si anés bé, igual. Alguna cosa que tu pensaves que es podia canviar, pues igual no la canviaries perquè veus que realment va bé. Míster Joan Mercader, per Portal Grana, et preocupa que per segon partit consecutiu a Lliga l'equip al final ho intenta, això que deies tu, que ho intenta i no pot, et preocupa que en els últims minuts, en els minuts finals, es centri a l'àrea, hi hagin pilotes penjades però que l'equip no pugui marcar? A mi me preocupa veure l'equip impotent, ¿vale? Al final ens hem vist impotents. Però ja te dic, crec que tenim que estar preparats per la situació, per qualsevol situació. Estem preparats per qualsevol situació. És un tema de tindre personalitat i saber afrontar cada situació de joc. I si per qualsevol motiu, per una jugada aïllada, per una jugada individual de qualsevol, per una errada, nosaltres encaixem un gol, tenim que tindre capacitat de sobreposar-se a aquest gol. Sense nervis, sense pressió, perquè això és futbol, no deixa de ser futbol. Aquí no ens estem jugant la vida, estem jugant un partit de futbol, i crec que tots els que estem aquí estem preparats per això. I sí que em preocupa veure gent que igual li pot, la situació li pot, i no ens té que poder.